Joan Carles Bací és el delegat territorial de PIMEC al Vallès Oriental. Gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Aquest dimarts ha suposat per molts vallesans i vallesanes la tornada a la feina. Hi ha hagut sectors que han qualificat aquesta tornada com a precipitada. M'agradaria començar amb una valoració per part de PIMEC. Com ho veieu? Bé, a veure, el retorn a l'activitat s'ha produït d'una manera normalitzada. Fonamentalment, els sectors que han retornat a l'activitat han sigut els sectors industrials, sector indústria i sector de construcció. Això representa aproximadament un terç de les pimes que tenim censades a la comarca. Els perfils de treballadors que s'han incorporat aquest primer dia han sigut fonamentalment aquells treballadors que estan sobretot orientats a les àrees de fabricació, producció i logística. I totes les persones que fins ara estaven en situació de teletreball, o sigui, àrees administratives i àrees comercials, continuen en principi amb els seus domicilis. En general, diríem que les empreses s'han pogut proveir dels EPIs, dels equips de protecció individual, però hi ha una incertesa en aquests moments i és de que si aquests EPIs els podran continuar tenint a curt i a mig plaç degut doncs, a les carències que en aquests moments hi ha de vestiment al mercat. No? També recalcar que s'han aplicat els mecanismes de protecció que els protocols de les empreses de serveis de prevenció de riscos laborals que cada empresa té subcontractada doncs, ha establert. No hi ha hagut incidències destacades. Potser comentar que en alguns casos amb algunes empreses s'han trobat que alguns treballadors han presentat la baixa metge perquè consideren doncs, que la seva patologia és una situació, és un element de risc en aquesta situació actual. Nosaltres potser haguéssim recomanat esperar una setmana més aquest reinici d'activitat, però bé, entenem que és positiu tot allò que sigui a poc a poc anar tornant a la normalitat. Ahir també coneixíem aquestes previsions del Fons Monetari Internacional, podem dir bastant poc optimistes. A nivell de l'estat espanyol parlen de caigudes de fins al 8% del PIB, d'una taxa de l'atur propera al 21%. No sé si compartiu aquestes previsions. Amb quines xifres treballeu vosaltres? Bé, en aquests moments fer previsions econòmiques, nosaltres entenem que és molt aventurat. Si els indicadors de control de la pandèmia segueixen com fins ara, nosaltres preveiem un inici d'una lleugera recuperació de l'activitat dins del darrer trimestre d'aquest any. Aquesta seria una mica la realitat. Això vol dir que aquest any a nivell industrial és un any totalment perdut. És un any que, lamentablement, doncs, amb els balanços i comptes de resultats de les empreses, el resultat serà francament molt, molt negatiu. I el que preveiem és qualsevol escenari de normalitat d'activitat industrial l'hauríem de situar a partir de l'any que ve, a partir de l'any 2021. Estan anant posant mesures econòmiques sobre la taula. No sé com valora aquestes mesures que ja s'han anat fent públiques i quines demanen de cara a curt i llarg termini. Bé, nosaltres en aquests moments entenem que són positives les mesures que s'han pres, però són insuficients. Nosaltres estem demanant, per exemple, amb aquesta última mesura que s'ha pres en aquests moments, que ha sigut l'ajornament dels impostos per lo que són pimes i autònoms amb facturacions inferiors a 600.000 euros, nosaltres entenem que aquest ajornament tindria que haver sigut fins al setembre. Unes altres de les mesures que també doncs, estem demanant i que l'administració doncs, encara no les ha posat a terme, ha sigut les compensacions fiscals que existeixen favorablement a nivell de moltes empreses. Per exemple, hi ha empreses que tenen encara liquidacions d'IVA favorables que estan pendents de liquidar per part de les empreses. Això podria injectar partides econòmiques francament importants per poder donar oxigen a les tresoreries de les empreses. I per un altre cantó, les línies ICO, les línies d'ICF que s'han posat en circulació, bé,
no estan sent tot l'àgil que realment tindrien que ser. S'ha obert ara una segona línia de 20.000 milions més d'ICO, d'Institut de Crèdit Oficial, i una mica els abusos que s'estan en aquests moments produint per part d'algunes entitats financeres és amb el tipus d'interès. L'ICO té que arribar amb un sostre d'un 2% i ens consta que hi ha moltes entitats que estan cobrant un 2,90, un 3, un 3,50, un 3,90, quan en realitat el 80% el tenen totalment garantit per l'Estat. Per tant, entenem que això és un abús i l'estem denunciant. Gràcies, ho deixem aquí amb les bases. Gràcies per haver-nos atès. Gràcies a vosaltres. Bon dia.